Escolta, els propers minuts volem conèixer una iniciativa que precisament gira i posa tot això en un mateix sac. Tu diràs, explica'ns de què es tracta. Doncs mira, t'explico. Es tracta de la campanya Ara, a Riudoms, amb la bona brossa, plantem cara al càncer. És una iniciativa impulsada per l'Ajuntament de Riudoms en benefici de la delegació de la Lliga contra el Càncer del mateix municipi de Riudoms. I per parlar-ne, avui hem convidat i saludem d'una banda a Sergi Patet, alcalde de Riudoms. Molt bona tarda, benvingut. Molt bona tarda. I d'altra banda ens acompanya també la Eugènia Pujol, que és presidenta de la delegació a Riudoms de la Lliga contra el Càncer. Molt bona tarda, benvinguda. Bona tarda. Senyor Pedret, una iniciativa que encoratja a la ciutadania a reciclar. Això és molt important, a fer un bon tractament dels residus, però que a la vegada amb aquest valor afegit de la solidaritat. Exacte, és una iniciativa, com bé dius, que fomenta el reciclatge, atorgant-li, donant-li en aquest reciclatge un valor social que el nostre poble s'ha traslladat en aquesta lluita contra el càncer. A més, és una acció que sorgeix, si no tinc mal entès, el 2018, no? Sí, la iniciativa neix el 2018, és una iniciativa del Consell Comarcal i de l'empresa Secomsa, que és l'empresa que gestiona la comarca del Baix Camp els residus, i és una iniciativa que el que intenta és fugir de les campanyes habituals que coneixem del foment del reciclatge, de campanyes de conscienciació, de campanyes d'explicar la importància del reciclatge. Això ja ho tenim molt assumit tots, ja molt entès, i és una iniciativa que el que fa és precisament això, donar-li un valor social a la recollida selectiva. Ja s'hi van sumant el 2018 altres municipis, Riudoms la vam iniciar el 2019, però amb l'aturada per la pandèmia el 2020 vam també aturar la campanya per reemprendre-la aquesta setmana passada. Reemprendre-la amb moltes ganes. Quines són les entitats que es veuen beneficiades i per què exactament aquestes? Sí, la campanya neix... Un dels valors de la campanya és que precisament el valor social al que aniran destinats els ingressos econòmics del reciclar millor. Jo crec que això és un concepte que és important. O sigui, reciclar bé, reciclar millor del que ho estem fent, s'acaba traduint també en uns ingressos econòmics i que el que intenta aquesta campanya és trobar un valor social a aquests ingressos econòmics i que aquest tema de la campanya sigui escollit pels mateixos veïns i veïnes de Riudoms. En el nostre cas, van ser els alumnes que el 2019 feien quart d'ESO a l'Institut Joan Guinjoan, que van decidir que el tema estés relacionat amb la salut i al final, després de diferents reunions de treball, de la salut vam saltar a la lluita contra el càncer. I si parlem de la lluita contra el càncer a Riudoms, parlem de la Lliga contra el Càncer i de la seva delegació a Riudoms, que és una entitat que històricament ha estat lluitant contra el càncer i acompanyant tant a malalts com a familiars en el nostre municipi. Però també parlem de l'entitat Em Dones Forces, una entitat que s'ha creat més recentment, amb menys anys de vida, però també molt potent al nostre municipi, i per suposat parlem de l'Hospital Sant Joan de Reus, que en el seu servei d'epidemiologia i prevenció del càncer, que en són els 3 beneficiaris. Per tant, la Lliga contra el Càncer, l'entitat Em Dones Força i l'Hospital Sant Joan de Reus. Senyora Pujol, suposo que una gran importància en aquest sentit, aquesta suma d'esforços per la causa, per la lluita contra el càncer i especialment en temps de pandèmia on moltes vegades ho hem assenyalat que aquestes altres malalties queden una mica en segon pla, una mica eclipsades. Bueno, nosaltres al moment que ens van dir per sumar-se amb això vam estar més que contentes. Tampoc no sabríem que entraríem a l'any de pandèmia i que ens quedaríem sense poder fer ni caminades, ni dinars, ni sopars, ni fer res de res. I llavors, esclar, això ens va obrir una mica el cor per donar ajudes per a les investigacions, per les famílies que demanen els diners, i esclar, es va quedar tot una mica. De totes maneres, nosaltres també aquest any 20, el 2020, hem tingut com a molta sort a Riudoms, perquè es van fer un triatlon, no sé si ho vau sentir dir, del Dídac Domingo i de l'Isabel Gómez, vam recollir molts diners. Després es va morir una senyora que també hi ha hagut, a Riudoms ha passat molts casos de gent jove que s'han mort de càncer. I molta gent, en comptes de dir flors, mira, donem diners a la Lliga. Total, que amb tot això, amb mascaretes i loteries i això, hem arreplegat 100.000 euros nosaltres aquest any a Riudoms, sense quasi ni moure's de casa, perquè tot ha sigut que la gent ha sigut molt solidària i, de fet, també amb el tema càncer la gent està molt tocat.
A veure, qui no té una familiar, ni té un amic, vol dir... I, doncs, al moment que ells van dir això, vam estar molt contentes de fer-ho. Va passar allò de la pandèmia, va passar el que ha passat, però ara hem tornat a començar amb moltes ganes i amb moltes forces. Clar, perquè entitat com la vostra, que cada passa, que cada granet de sorra doncs, és molt important. Més d'un any afectats per la pandèmia, què suposa? Doncs, esclar, no reben diners. El que passa que també tothom s'ha anat reinventant en fer, el dia de Sant Jordi feien roses i la gent feien bisos i enviaven els diners. També han publicat llibres i la gent, tothom solidari, han anat fent cosetes. I et dic, nosaltres només a Riudomsol hem arreplegat aquests diners que, Déu-n'hi-do. Molt bé. Senyor Pedret, expliqui'ns una mica exactament les accions, la dinàmica de la campanya. Com anirà tot plegat? Sí, la idea, la dinàmica de la campanya és una dinàmica que neix també d'un grup que s'ha creat, que li hem dit grup Tractor, que és un grup on en formen part doncs, la Secomsa i l'Ajuntament de Riudoms, no? Que serien les dues administracions que impulsen la campanya, però ja des del primer dia també en formen part els tres col·lectius que seran qui rebin aquests ingressos econòmics. Cosa que jo crec que també és molt d'agrair, no? Que els tres col·lectius no només accepten aquest objectiu passiu de dir nosaltres ens serem els beneficiaris, sinó que també s'impliquen de manera molt activa en aquest grup Tractor i també molt aviat, molt ja al finals del 2019, s'hi sumen els tres centres educatius del nostre municipi, l'Institut Joan Guinjoan, l'Escola Cavaller Arnau i l'Escola Beat Bonaventura, no només com a centre, sinó també les tres AMPAs d'aquests centres educatius. Per tant, aquest col·lectiu dels tres centres educatius, les tres AMPAs, els tres col·lectius que en seran els beneficiaris, més l'Ajuntament i Secomsa, formen un grup, que és aquest grup Tractor, que seran els impulsors, que seran els que acabaran determinant cada una de les accions que es aniran fent. N'hem fet alguna, perquè, com us comentava, la campanya va iniciar-se el 2019, després es va aturar, però ja han fet alguna acció que va liderar l'Ajuntament, com el canvi de contenidors en el nostre municipi i a ficar contenidors nous serigrafiats amb l'eslògan de la campanya, o també com l'inici del repartiment de cubells per cada una de les cases de Riudoms, cubells de reciclatge, també per fomentar la importància hem de començar a reciclar en el mateix moment que es genera el residu. Si en el moment que generes el residu comences a reciclar, doncs és també una garantia d'èxit que acabis reciclant millor. I les iniciatives doncs, seran tractades i anunciades pel grup Tractor. La primera iniciativa és aquest diumenge, que ens sumem al Let's Clean Up de la Unió Europea i, per tant, diumenge de 10 del matí a 2 del migdia, doncs farem una neteja de la riera de Mas Pujols, que serà la primera de moltes accions que aniran anant passant durant tot l'any. Alcalde, escolti una cosa, i es posen alguna fita, algun objectiu al que vulguin arribar amb aquestes primeres accions que ja tenen molt clares i estan agendades? És a dir, allò, un topall, o volem arribar almenys en aquest sostre i després tot el que vingui de més a més serà benvingut. Sí, mira, nosaltres partim d'una xifra que és una xifra important, que és del 2019, partim del 37% de recollida selectiva al nostre municipi. I per tal d'aconseguir aquest objectiu econòmic que hem marcat en 20.000 euros, amb 20.000 euros d'estalvi que es repartirà en aquests tres col·lectius, necessitem arribar al 51%, per tant, aquesta és la xifra, el 51% de recollida selectiva. I això és fàcil o què? Poder assolir almenys aquest minut? Fàcil no ho és mai, perquè hi ha d'haver la voluntat, però vaja, estem parlant ja d'una gent, d'un veïnat ensenyat. Sí, la veritat és que és un objectiu difícil, no ens podem enganyar. És un objectiu difícil, però sí que és cert que també és un objectiu ambiciós. Nosaltres, com bé dius, partim d'un veïnat que està ben ensenyat i estem d'acord, hi ha la conscienciació ja amb el medi ambient. La temàtica escollida per l'Institut Joan Guinjoan és una temàtica també, malauradament, molt popular, i ho podem descriure una mica així, perquè tots, com deia l'Eugènia, a tots ens toca molt de prop aquesta malaltia, que no volem amagar el nom, o sigui, nosaltres no parlem de malalties de llarga durada, no parlem, lluitem contra el càncer. I que, per tant, creiem que en aquest valor social un objectiu difícil però aconseguible doncs és la millor manera també de motivar els veïns i veïnes de Riudoms. Fins i tot per motivar-los i per encoratjar-los a establir una espècie de rànquing que es anirà publicant mensualment perquè la gent pugui fer seguiment, no? De com
de com evoluciona. Exacte. O sigui, ara el que anirem fent, a més, ara fa pocs dies vam publicar la xifra allò punt de sortida, tret de sortida, que és aquest 37%, i cada mes, en tots els mitjans de comunicació, tant de l'Ajuntament com del canal d'Instagram que s'ha creat de la mateixa campanya, de la Bona Brossa Riudoms, doncs s'aniran anant publicant el resultat. O sigui, anirem anant sabent com allò, minuto i resultado, podríem dir, de com estem en la recollida selectiva al nostre municipi. Doncs ens apuntem precisament a aquest perfil. Bona Brossa Riudoms, on tots els nostres oients i la gent del municipi doncs, podrà fer seguiment. Senyora Pujol, ara ho comentava el senyor alcalde, vostès també seran part activa de la campanya. En què contribuiran? Com serà la vostra acció? Nosaltres estem al tractor i hem d'estirar el carro. I demanar a la gent que, per favor, facin bon reciclatge. Si tenim bon reciclatge, doncs hi haurà bons resultats i els diners doncs és una quantitat que suposo que ajudaria molt pel que sigui, per investigació, per les famílies, pel que sigui. Demanar que, per favor, facin bona brossa i, com diu el lema, plantem cara al càncer, que és és el principal, que és el que ens ha de fer motivar per poder fer aquestes coses ben fetes. Quines expectatives teniu de tot plegat? Hi ha confiança en el municipi, amb la gent? Sí, hi ha confiança. Hi ha confiança hem tingut un reinici, un tret d'inici d'aquesta campanya en el 2021 molt bo, amb molta acollida. Vam fer un vídeo, la veritat és que el vídeo promocional ha tingut molt bona acceptació. I després també la importància que darrere la campanya en desapareixen una mica les administracions i qui lidera la campanya doncs en són aquests col·lectius que s'han ficat al capdavant i que volen tirar i que volen aconseguir aquest objectiu, no? I que, per tant, les sensacions són bones. Ara el que hem de treballar és perquè aquestes sensacions continuïn sent bones durant el pas del temps. Senyora Pujol, abans assenyalava que la gent està sent solidària, perquè això és una mostra que la pandèmia ha afectat molts àmbits, però en el cas de la solidaritat doncs es manté, això és molt positiu. I també ens ha ensenyat la pandèmia la importància per l'aposta per la investigació, en aquest cas també en el cas de la lluita contra el càncer. Sí, a Riudoms tothom està sempre molt motivat quan se parla de la Lliga del Càncer i ara és igual, com em dones força, aquestes dues entitats que hi ha, doncs la gent són solidaris. I nosaltres no hem rebut mai un no de ningú. Vull dir, fem un sopar, fem un dinar, demanem regals a la gent i la gent de seguida venen i col·laboren i si poden donar més regals per poder fer altres sortejos, per replegar més diners, doncs de veritat que no hem rebut mai un no de ningú. No sé si és la paraula càncer que ens fa a tots mal al cor, això, doncs que no, mai, de veritat, que no, sempre hem estat molt contents, sempre hem tingut molta gent, tant si fem caminades com si fem els menjars, el que sigui, sempre, tothom ha sigut molt solidari a Riudoms. Alcalde, abans no els acomiadem, permetin que li faci una pregunta relacionada amb l'estricta actualitat. De fet, nosaltres el divendres de la setmana passada ens en fèiem ressò en el tram informatiu del programa. Van rebre a Riudoms el conseller de Territori i Sostenibilitat en funcions, el senyor Damià Calvet, que va voler veure com anaven les obres d'ampliació de la depuradora del municipi, com va anar aquesta visita i, el que és més important, com tenim ara mateix aquestes obres que es doten precisament de finançament de la Generalitat. Sí, la veritat és que eren unes obres molt desitjades en el nostre municipi, igual també que la visita del conseller Calvet al nostre poble per tal de fer el seguiment d'aquest inici de l'ampliació de la depuradora. La veritat és que la visita va anar bé, era una visita institucional on tot va anar de manera correcta, però sí la importància del Departament de Territori, també a través de l'Agència Catalana de l'Aigua, de fer la inversió d'ampliar la nostra depuradora, que no només ens permetrà doblar la capacitat de la nostra depuradora i que, per tant, ens permet seguir somiant amb un creixement sostenible del nostre poble, tant a nivell demogràfic com a nivell industrial, sinó que no només doblem capacitat, sinó que també millorem moltíssim la qualitat d'aigua de sortida de la nostra depuradora i, per tant, millorem moltíssim la qualitat d'aquella aigua que es retorna al medi i jo crec que són dues coses importants i que hem de celebrar.
Pensant en el futur també i pel bé del medi que deixem a les futures generacions, valgui la redundància, en aquesta altra intervenció, en aquest cas, doncs, una intervenció capitanejada per l'Agència Catalana de l'Aigua a Riudoms per millorar precisament la instal·lació d'aquesta planta depuradora. Sergi Pedret, alcalde, moltíssimes gràcies per compartir amb nosaltres aquests minuts avui dilluns, dia 3 de maig. Que vagi molt bé. Fins la propera. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Fins la propera. I gràcies també a Eugènia Pujol, que és presidenta de la delegació a Riudoms de la Lliga contra el Càncer. Senyora Pujol, moltíssimes gràcies també a vostè per la visita que ens ha fet. Moltes gràcies a vosaltres per l'interès. Que vagi molt bé. Molt bé. A reveure, fins la propera i molts ànims amb iniciatives com aquesta. I Adrià Requesens, company de Ràdio Ciutat de Tarragona, gràcies també a tu per acompanyar-nos aquests minutets i il·lustrar-nos a la perfecció totes aquestes bones iniciatives que capitanegen moltes poblacions del nostre territori. Que vagi molt bé. Fins demà. Igualment, fins demà.